Ara ve l'apartat d'agraïments, no? Primer el Centre d'Estudis Jurídics, perquè estan al capdavant amb l'organització d'aquests formats, també el seu director, també molt especialment el Jesús Martínez, a la gent de difusió, a tota la gent de la sala, perquè sou els que sereu capaços de fer-me posar una mica nerviós, quan no ho hauria de ser, i després molt especialment a l'Ignasi i a l'Elisabet, perquè sempre dic que treballar a la DGAC és com treballar a Google, però amb un nivell de dificultat molt gran, que no sé quin seria el Larry Page i el Sergey Brin, no? Però una mica, per poder fer tot el que us explicarem aquí de retruc, es necessiten gent open mind, com és el cas del nostre director. Després, jo intentaré anar molt de pressa, i volia dedicar aquesta sessió a una persona molt especial, que l'estan ingressant a l'hospital, i per això la seva mare i la seva àvia no són avui aquí presents. Té una malaltia forta, la Laia, però segur que amb l'energia de tots plegats l'ajudarem una miqueta. Comencem un viatge sideral, francament. Em disculpareu perquè aniré molt de pressa. Internet, si alguna cosa té, és que ens permet accedir sobre el paper a grans quantitats de coneixement. I aquest coneixement, doncs, en alguns casos, per exemple, per a les persones bilingües, ens permet formular consultes als cercadors, en aquest cas a Google, per saber si girafa s'escriu en G o es diu en J, i ens acaba donant una resposta molt ajustada. Aquest interès per les cerques, per la cerca predictiva de Google, és ben curiosa perquè ens pot acabar donant uns resultats francament sorprenents, no? Mentre en català ens continuem preguntant si Déu existeix, en castellà li estan formulant reiteradament quin número de loteria serà el que guanyarà. O si ens posem una mica més transcendents i ens posem a preguntar per definir com és l'amor, unes altres persones estan cercant què vol dir aquesta paraula i quines conseqüències té, què vol dir la paraula consulta, què vol dir la paraula referèndum. I ja que estem parlant d'amor, en castellà podem formular la pregunta aquesta, ens ho va ensenyar una companya en un seminari, ho vaig trobar interessantíssim, no? Veure qui pateix més, si la dona o l'amant, i quan intentem formular la mateixa pregunta en català resulta que no la trobem, no pas perquè no passin aquest tipus de coses. Segurament avui en dia li hauríem d'acabar preguntant en francès, oi? Però a tot estirar el que trobem és que els calbs tenim més probabilitats de patir atacs de cor. I també segurament ens podem acabar perdent coneixements molt útils, com els que ens ensenyi Isabel Llano, com escalar-nos al serrell i totes aquestes coses. Però podem acabar trobant un altre tipus de coneixements, que vosaltres, els que en coneixeu, sabeu que jo estic obsessionat amb aquest vídeo. En veurem un trosset, si voleu, i si em deixa el programa, però són d'aquells coneixements que t'acabes preguntant realment. És en anglès, però com que tots sou políglotes, cap problema, no? Com d'interessant pot ser saber com treure un tap de suro d'una ampolla buida. És una cosa apassionant. Clar, perquè... No, clar, no el podrem veure perquè clar, no el tinc una... No. Aquest va en cable, no? Okay. Let me tell you that now I'm going to be able to mireu, us el take passaré the cork manualment. off this bottle with Acaba d'introduir a break in the bottle. el tap de suro i el que acaba fent, per si no sabíeu la solució, aviam si es veu, i el tallem aquí, efectes del directe, And put it inside the bottle. acaba introduint una bossa. Haver d'explicar un vídeo així també. Like this. Bufa la bossa. Espera, poder que l'avancem més perquè si no, no acabarem. Acaba bufant la bossa i quan la bossa és ben inflada li fuma una estrabada i surt el tap completament sencer. Això, que per alguns pot ser una bestiesa o un... Mira, aquest no tenia res més que fer que explicar aquesta tonteria, oi? A mi
doncs ha acabat impressionant-me molt i m'ha acabat, doncs, mira, un altre tipus de coneixements que s'està donant a la xarxa, no? Per exemple, com ballar merengue ara, no? Pot ser una opció bastant interessant i de fet ho podíem provar ara en aquest moment. Sisplau, aixequeu-vos un momentet. Podeu aixecar un momentet, sisplau. Tothom. Cap problema, tothom. És important escoltar la música, sentir-se relaxat, deixar-se impregnar per aquest ritme caribenc. El que no havia calculat és que seria... Sisplau, podeu seure? Perquè ara m'he adonat que la frase no deia ballar merengue ara, sinó que deia com ara ballar un merengue. Això és importantíssim, el matís, me n'he donat ara, perdoneu, però l'observació és boníssima. Acabeu de fer un acte que és de molt agrair. Acabeu de complir el primer requisit que s'ha de tenir per poder innovar, que és l'actitud. Aquí podem començar a dubtar què acabarà dient aquest boig ara, què ens acabarà proposant, però tothom s'ha acabat aixecant. Si algú no s'ha aixecat, assenyaleu-me-la en el dit, perquè aquesta persona haurà de fer un curs d'innovació, vosaltres no. De debò que ha anat... Ho he llegit malament, i després diuen que les llengües no serveixen per res. Com ara, ballar un merengue, no? Llavors, aquest tipus de coneixements fins i tot acaben esdevenint oficials. I els que molts d'aquí coneixeu els MOOC, els MOOC, els SPOC, com n'hi vulgueu dir, però coneixements de nivell universitari que fins i tot pagant una mòdica quantitat te'ls poden acabar certificant. Què està passant a la xarxa? Per què hi ha gent que explica com treure un tap de suro d'una ampolla buida? Segurament persones que estan disposades a donar coneixement sense esperar res a canvi, però reben de la xarxa un reconeixement importantíssim, un lideratge natural. La xarxa és meritocràtica. I això em permet introduir aquest segon apartat, no? Què està canviant de la societat? Per què estem fent tot aquest seguit de coses? Doncs a darrere hi ha un canvi tecnològic, una tecnologia que s'ha tornat molt més oberta, social, mòbil, amable, propera, que amb una mica d'intel·ligència li podem fer una sèrie de coses que poden ser interessants. De fet, ens ajuda a viatjar d'una manera diferent, estudiem de maneres alternatives, impensables fins ara, i organitzem la feina i el que sabem de maneres absolutament diferents. A darrere hi ha un canvi econòmic, desenganyem-nos, hi ha un canvi econòmic potentíssim que es basa d'un pas d'una economia basada estrictament o majoritàriament en la concentració fabril a una altra més distribuïda on el coneixement hi té un lloc destacadíssim. Alguns experts l'han anomenada the long tail, la llarga cua. D'altres en diuen el beta permanent, el gran zero, Wikinomics, té diversos títols, però aquest a mi m'agrada molt. Per exemple, la gent de Barcelona, una empresa catalana, Tecnoslot, saben molt bé que els seus productes abans no els podien vendre a ningú, perquè l'oferta estava lligada a uns grans nínxols de mercat, la producció tayloriana, i que si no els trobaven aquí, aquella altra producció ja no acabava tenint lloc. Però ells, en canvi, amb la filosofia de la llarga cua, acabaran trobant molts destinataris a tot el món que els hi compraran aquest xassís per adaptar cotxes de modelatge, de col·lecció, i fer-los córrer amb un esquelèctric. El mateix hem de començar a pensar pels serveis de l'administració. Es podem acabar adaptant indefinidament, personalitzant-los. De fet, aquest model econòmic es basa bàsicament en dos aspectes, amb el do it yourself, i aquí tenen a veure els Fab Labs, productors, creadors que posen al mercat productes directament sense passar per intermediaris, i ho fan gràcies a la nova tecnologia, a les impressores de 3 dimensions i a les talladores làser. Segur que n'heu vist ja algun en producció, i permet que existeixin unes microfàbriques que posen al mercat amb una rapidesa i amb uns nivells d'eficiència molt elevats, els productes. També, parlant del do it yourself, m'ha agradat posar l'exemple de la gent que aprofita els productes d'IKEA i els dona una altra finalitat pels quals havien estat creats. En fan un capçal d'un llit, d'un armari o el que sigui. Aquesta filosofia del do it yourself
l'escola de l'administració en sap molt perquè van ajudar a organitzar una GovJam aquí a Barcelona i aquest any en munten una altra que serà espectacular. Una GovJam és agrupar persones que estan interessades a canviar serveis de l'administració del sector públic i en comptes de fer pilots i prototipar de la manera oficial com sempre hem fet, llancen directament la idea, la transformen en un producte o en un servei directament. És la filosofia del que se'n diuen makers. Els makers eren aquests que hem dit, aquestes persones que produeixen sense passar pels canals habituals de producció i distribució i posen coses al mercat. A dins de l'administració, els makers són aquells que posen o revisen serveis sense passar per unitats o protocols que els organitzin d'una determinada manera. La segona gran característica és l'estratègia col·laborativa. Si en Jeffrey Bezos, que és d'Amazon, no hagués ideat pels anys 2000 que els usuaris eren els que havien d'escriure les crítiques dels llibres, segurament no haurien superat la bombolla del 2000, però gràcies a allò Amazon es va convertir en la primera botiga mundial. L'exemple paradigmàtic d'estratègies col·laboratives és Innocentive. Innocentive és l'exemple de la innovació oberta, aquesta paraula que hem posat al títol de la sessió i que va idear en Henry Chesbrough i que el que diu és que per innovar podem comptar amb actors interns i amb actors externs indistintament. Aquí compten amb actors externs i qualsevol persona d'arreu del món pot ajudar a solucionar reptes que no han pogut solucionar científics o investigadors de la mateixa empresa. El guany pot ser de $500 a $1 milió i a la ràtio d'èxit se sol basar-se en un 60%. D'acord? I està provadíssim que és un mètode molt més barat i molt més efectiu. O la gent de Verkami, Verko Ami, això és una paraula composta de l'esperanto, Verkami, estimar la paraula, no? Micromecenatge, una altra estratègia col·laborativa pel qual s'ha finançat projectes tan interessants com la pel·lícula de l'endemà. O Trip for Real, aquesta gent és una empresa d'aquí a Barcelona que han guanyat el Challenge d'Urban Lab de Barcelona del novembre. I el que pretenen, com el seu títol diu, viatge de debò, Trip for Real, doncs proposen, en comptes de paquets turístics oficials, allò l'hotel, Montserrat, Lloret, el que fan és experiències organitzades per les persones locals que al seu torn guanyen calés i et diuen, mira, podíem anar a pujar a la Mola o podíem fer anar un vermut a Palafrugell, Miquel, podíem fer... I és bestial. Aquesta empresa acaba d'aconseguir una ronda de finançament participada, per entre altres, pel Ferran Adrià de 150.000 euros i és una de les més exitoses. Meetup, coneixeu Meetup? No confongueu amb Meetic, que Meetic és una altra cosa, us veig. Meetup Meetup permet fer coses tan excèntriques com anar a jugar a corfball a Terrassa, que hi ha uns esports molt curiosos. No, permet fer crides de coses inversemblants que permeten conèixer les ciutats o els llocs de manera més propera, no? Viatjo a Roma, que s'està fent actualment a Roma, no? Entres a Meetup i trobaràs propostes increïbles. Els que hagueu confós Meetup amb Meetic, Illicit Encounters, és un portal estrella a Gran Bretanya i el que permet és que persones que no volen trencar la seva relació sentimental doncs s'aboquin a un altre tipus d'experiències col·laboratives, però en un altre sentit. Però tornant a les pràctiques col·laboratives, que són les que ens interessen aquí, vaig tenir l'oportunitat de participar amb molta altra gent a Santa Mònica abans de Nadal en la selecció d'unes persones ben curioses. En Xavier Verdaguer, que és un innovador, el coneixeu tots, està a San Francisco, establert amb Imagine Express, se li ha acudit la idea de nulejar un AVE de Barcelona a París. Nulejar, llogar un AVE de Barcelona a París. A París faran nit i agafaran l'Eurostar fins a Londres. Què perseguiran? Doncs hi posa un equip de persones, 18 creatius, 18 programadors i 18 estudiants de negocis que han de treballar en grups de 3 sobre 4 eixos. Turisme, sembla que és energia, mitjans de comunicació i socials. Els 4 guanyadors arribaran a Londres i aconseguiran finançament, gent que posa capital de risc, que aconseguiran finançament per les seves iniciatives, desenvolupament d'aplicacions, etc.
i tornaran cap aquí, tornen a Barcelona, és molt simbòlic aquest viatge, tornen a Barcelona i el presenten al Congrés Mundial de Mòbils i es generen 4 empreses que s'han d'anar a registrar a les incubadores de la ciutat. Tot això està passant al món i a l'administració passa res? Passa res? Doncs passa que tot es malden per intentar aconseguir adaptar els serveis als seus ciutadans. Hi ha un cost, saben que això ha de ser un cost diferent. Per l'efecte de la llarga cua, ara ja sabem que el cost pot créixer indefinidament, perquè la personalització comporta un augment de cost molt gran. Però de l'altra banda, el fet d'actuar a les xarxes, que permet respostes agregades i socials a moltes consultes que abans no feien, o el fet d'explotar les funcionalitats mòbils o donar valor amb la reutilització de dades, obrint dades, ens permet d'estalviar molts diners, no? Que abans havíem de desenvolupar nosaltres, el que sigui. Hi ha un gran debat. Aquesta plataforma, Tu Derecho a Saber, que coneixeu uns quants de vosaltres, perquè entre altres coses us acusen de no respondre a les preguntes, però també Change.org, perquè hem formulat algun tipus de demanda o el que sigui, aquests tenen un model de valor que segurament no té per què ser coincident amb el nostre, el de l'administració. Ells intenten que nosaltres anem a respondre a les preguntes que els usuaris, els ciutadans fan aquí, no? Però nosaltres tenim uns sistemes propis que tindria molt més cost, que permet traquejar les consultes, les respostes, en quin moment està aquella interacció que s'està produint amb el ciutadà. Si haguessin d'entrar a totes les plataformes, doncs seria una ruïna. Aquest debat, nosaltres com a Generalitat fa temps que el vam tenir, vam poder impulsar un mòdul que es deia Idees Obertes, que el que permetia era testejar funcionalitats d'una aplicació amb els usuaris, una proposta molt avançada. Qui millor que els usuaris per dir-te com es podia millorar l'aplicació del Parlament 2012, ja de per si exitosa. I l'evolució d'aquesta idea, de les idees obertes, segurament aniria cap a algun tipus de gink o de widget que permeti interaccionar amb la ciutadania. I això sí que seria una inversió justificada, perquè et permetria que tot aquest treball de proposta de suggeriments, votació, agregació i classificació final es pugui fer amb una plataforma que pot ser personalitzable, molt simple, que pots incardinar dins dels teus sistemes d'informació, etc. L'interacció és importantíssim per l'administració, però l'exemple paradigmàtic segurament és We the People, el portal que va crear l'Obama pels vols del setembre del 2011. We the People, tu pots formular una pregunta i el govern americà, que sí que està acostumat a les preguntes i a les consultes, acaba posant-la, si aconsegueix 150 usuaris que li donin suport, l'acaba posant als seus circuits d'informació i és trobable a través del cercador de la Casa Blanca. Si n'aconsegueixes 100.000, que és el llindar d'ara, estan obligats a respondre't i argumentar la resposta. Vaja, com aquí. Hi ha una tendència a la coproducció dels serveis en l'administració i cada vegada d'una manera més natural, per cert, perquè ja han passat Reis, però això és Tàntrics, un joc meravellós, com un dòmino però amb hexàgons i que fa pensar molt, si heu de fer algun regal. Hi ha una tendència natural a coproduir. Hi ha uns quants exemples. Això està passant a fora de l'administració, al perfil Twitter Cop de Mà, una persona o unes persones t'ajuden a unes feines que potser en altres moments o bé les feia l'administració o algú més, no? I et diuen com ha d'estar redactat aquell tuit, o sigui, conté faltes d'ortografia. Aquest altre, doncs gràcies a la farmàcia Argelaguet sé que no m'he d'anar a prendre l'atenció fins d'aquí 2 anys. Això és una cosa molt senzilla, però és gràcies a un programa molt innovador del Departament de Salut que va subscriure amb les farmàcies, que no tot són notícies negatives, i que et permet prendre l'atenció quan abans havies d'anar al CAP. Important. A dins de l'administració, coneixeu els BOST? La gent d'Interior, veig el Joan Antoni, segur que sí, els BOST són voluntaris, i el Joan, voluntaris d'emergències. Sorgeix als Estats Units i són persones que estan treballant a l'administració majoritàriament i es dediquen a viralitzar missatges positius o com a mínim verídics sobre notícies d'emergència. Tot això ve donat perquè hi ha molta contaminació a les xarxes quan hi ha una emergència, no? Per exemple, a València, aquest que deia jo no soy UPyD, deia que demanava que la gent portés motosserres perquè el foc estava arribant a la central nuclear de Cofrents. I era mentida, Davant de tot això la gent reacciona, s'organitza i ajuden a viralitzar els missatges oficials. Aquí a Catalunya, que funcionen també els missatges d'emergències, doncs també estan suportats pel BOST-CAT.
a la vegada fan crides a l'ajuda. Quan va passar amb l'Àlvia el desgraciat accident de Compostel·la, doncs van fer crides pel tipus d'ajuts que havia de portar la gent. I aquí hi ha un exemple també que tampoc podrem veure, a mi m'encanta, però nascut de l'experiència del programa Mare, que té tota la raó de passar la història com un programa innovador que va ser ho compartim, doncs la gent de salut pública estan treballant molt bé, i sense que ho sapiguéssim vaig tenir l'oportunitat de gravar-los en aquest, però no la podrem veure, com a mínim la persona que lidera la comunitat de pràctica d'inspectors de salut doncs ens va fer participar també en exercicis d'aquests, i una mica el que ens explicava, quina llàstima, Dani, perquè el que ens explicava era que havien arribat plantejant dins les seves feines d'inspecció de salut a les escoles, se n'havien adonat a proposta dels mestres que podien crear un programa de gestió del coneixement amb mestres, l'equip d'inspectors de salut pública i amb la gent i amb personal d'empreses i d'organitzacions privades. Això és una autèntica comunitat de pràctica, però la deixarem aquí i la tancaré perquè si no em començarà I tot això, aquest canvi de model ens porta a definir molt més concretament. No està passant tot això perquè hi ha una cosa que se'n diu innovació i que si l'organitzem una miqueta bé ens pot acabar explicant que podem aportar valor als que estiguin treballant al món privat de manera monetitzada i als que estem treballant en organitzacions públiques en forma de valor públic. I aquest valor és molt important que es basi en la innovació. Aquesta innovació ha de ser una paraula que heu d'aprendre tothom, disruptiva, perquè si no és disruptiva no hi ha trencament amb el que està passant abans, no es canvien els processos. La innovació ha de ser disruptiva. Hi ha gent que aplica una capa tecnològica i diuen he innovat el servei de no sé què, i ens ha passat molt, per exemple, en altres àmbits, en alguns casos de l'administració electrònica i en altres àmbits també de nostres propis. Llavors és molt important saber això, que hi ha aquest trencament i que estem en una era, que n'hi diem l'era social i de la convergència, en el qual una persona quan fa un like o un m'agrada t'està donant moltes pistes de quin tipus de serveis li has d'acabar donant i els altres no. I això l'empresa privada ho té molt clar perquè acaba llançant un CRM directament i analitza els hàbits i les actituds, i l'administració, que podíem tenir un big data enorme, podíem acabar sabent cap on va la ciutadania i què vol. Per tant, és molt important per innovar saber quins actors participen, quina informació consumeixen, què volen consumir, com l'he de donar, i a més aquest model ha de ser vàlid per tots els professionals. No podem anar fent modelets que ens compliquin molt l'existència. Un exemple, i un exemple molt senzill però que enormement agraït de com ho heu seguit, és el que us proposàvem per l'exercici d'aquest curs, d'aquesta sessió. Amb la Universitat Hebrea de Jerusalem hem establert 5 criteris d'unificació i us explicàvem en exemples propers de productes i serveis innovats per unificació, us dèiem allò del llapis que escrivia i que esborrava, etc. I heu seguit molt bé. Aquí, per exemple, la unificació hi ha hagut coses que si hi haguessin inversors aquí a la sala els diria que invertissin en aquests serveis, perquè és que si no estan perdent el temps, de debò. Això ha sortit idees potentíssimes, només per citar-ne algunes. Ara estàvem comentant el servei d'atenció ciutadana per WhatsApp, que les properes setmanes suposo que hi haurà novetats importants, o les apps que proposaven en aquest cas la Judit i el Carles sobre Ho vols tu, una app de reciclatge allò autèntica, o de la qualitat del que menges al teu mòbil, un seguiment, un traqueig per afavorir o fomentar els productes que podem arribar a consumir. O l'Antonio Galindo de l'Ajuntament de l'Horca de Múrcia ens proposava un metaportal de l'administració electrònica, també una idea molt lògica però molt innovadora, francament. O l'Anna ens proposava també per divisió, dividint components i donant-li un altre tipus d'utilitat, microserveis d'atenció ciutadana. O en el cas de remoció, no sé si hi ha algú de TV3 o de la Corpo, però una idea boníssima, que és alliberar, que em sembla que en algun moment n'havíem parlat, alliberar continguts multimèdies a TV3 a imatge i semblança del que està fent la BBC. I al canvi de tributs també hi ha hagut una gran acumulació d'idees. En aquest cas, idees tan brillants com un repositori central de codi GenCat, tant el propi, desenvolupat pròpiament, com per tercers, i poder-lo alliberar. Això posicionaria Catalunya
a l'espai sideral, no? O aquest que proposava el Miquel de Girona, el Goita, amb un sistema de gestió oberta, o boníssims, el voluntariat de servidors públics en moment de crisi, poder moure sense tant encotillaments els personal d'unitats administratives centrals que vagin a donar el servei a unitats més finalistes, etc etc. Tot això ens ha fet adonar que la innovació és a l'administració, o no? Moltes vegades ens pensem que és el núvol, però no el de l'informàtic, sinó el núvol celestial. I fixeu-vos, aixequeu-vos ara, ja que tenim la pràctica d'aixecar-nos, els que heu aportat idees, sisplau. Aixequeu-vos, no passa res. Aneu mirant, els altres aneu mirant. Aneu mirant. Aixequeu-vos els que heu votat l'enquesta. També, no us asseieu els altres, els que heu votat l'enquesta. Però va, sense por, aixequeu-vos. I ara aixequeu-vos la resta que heu tingut la santa gosaria de venir aquí. Aixequeu-vos la resta. I ara fem un aplaudiment perquè això és el que volíem aconseguir. No hem acabat aquí, però és molt fàcil innovar quan hi ha innovadors. Si aquesta foto l'hauríem de difondre, perquè tant que ens diuen que a l'administració no hi ha innovadors, que hi ha uns funcionaris, que no sé què, que estan enguilosats, és molt important. Us parlaré de dues fórmules. La primera, ja me l'heu sentit algunes vegades, per innovar un servei hem de disposar d'un producte o un servei ben trebat, no un nyap, un servei ben organitzat, i aplicant-li una capa de tecnologia i la idea que hem tingut, necessitem un tercer ingredient, que és que ens l'accepti l'usuari pel qual l'hem creat. Si no, no hi ha innovació. D'acord? Ho diuen la gent de McKinsey, en un dels últims estudis, que diu que la transformació digital ens permet innovar en la connectivitat, en l'operativa, en l'automatització i en la presa de decisions. Per tant, no ho diem nosaltres només. I aquí ha començat a ser la part interessant. Quan us hem preguntat, o quan ens hem preguntat, perquè jo també l'he resposta, que quina percepció teníem nosaltres mateixos de la nostra administració, de si estava molt digitalitzada o no, els nivells són, jo no sé si tot arreu sortiria igual, però és per sentir orgull, allò proud, orgull total, perquè hi ha uns nivells altíssims, estem parlant de més d'un 30% d'un nivell molt alt. Això és una percepció, l'autoestima és molt important en la innovació, primer requisit. El segon és que quan preguntem que com ens veuen, ahir al vespre anava respondent gent, però ja he aturat aquí perquè si no no podia fer la captura de pantalla. 135 persones és bestial. Quan preguntàvem que com ens veien, això semblava, no sé si el futur referèndum o la futura consulta, però jo anava mirant la cònsula dels resultats amunt avall, més del 50%, menys del 50%, era d'infart. D'acord? Al final, allò del sí, si no sé, pum, al final, la majoria de gent, molt poqueta, considera que la seva administració o organització no és percebuda com innovadora. I aleshores aquí tenim un problema, que és normal, aquest desfasament. I aquest problema segurament ens hauria de portar dues vies. Una, a impulsar encara molt més la innovació, i l'altra, a comunicar millor. Perquè, és clar, si hem de delegar la comunicació del que fem als opinadors en general, jo personalment tinc una visió una mica crítica i que comparteixo per sort amb molta gent dels aquí presents. Ens hem d'acostumar a explicar nosaltres mateixos el que fem, d'acord? Hem anat avançant, això gràcies als bons amics del Club d'Excel·lència en la Gestió, a les seves reflexions conjuntes que fem, dèiem que els serveis han de portar associada una proposta de valor. Si no, no ens acaba d'entendre la gent, d'acord? I un exemple molt proper, a mi m'agrada molt la bicicleta, perquè un va criant panxa, va spinning, i l'spinning no s'acaba de moure, diu, saps què? Un dia et compraràs una bicicleta, d'aquelles que es mouen. Te'n vas a comprar una bicicleta, i el primer que veus dius, home, i si no me la compro i me'n vaig al bicing? Perquè és una idea molt més segura, no tinc cap mena de problema, d'acord? Però jo vic en una ciutat on no hi ha moltes coses i no hi ha bicing. Me'n vaig a l'Alcampo, que a més més proper, i dic, tindrà un cost molt baix la bicicleta. Pot ser un criteri per triar-la, no? I me n'adono que el tipus de bicicleta que em donaven no m'agradava. Em costava segons com més tibar-la que no pas fer l'anar. I me'n vaig al Corte Inglés, que és la comoditat absoluta. No m'agradarà, li tornaré i potser ja l'hauré fet a servir tot. Allò perfecte.
tampoc m'acabava de convèncer, te'n vas al Decathlon i al Decathlon et diuen si és el súmmum de les prestacions, perquè quan hagis enfilat aquell passadís t'hauran col·locat una bicicleta, el mallot, el colot i el d'allò, no? Però finalment descobreixo una botiga, que són els que paguen aquesta presentació, l'esponsor, que és l'Escapa, a l'Àlex ja la deu conèixer, i em diuen un guant de bicicletes. I clar, l'eslògan diu, hosti, això m'està fent tilín, no? I a més em diuen que tindré cursos de mecànica avançada, bàsica, el que sigui, tecnificació, perquè si el múscul, que si no sé què, que si tomba... És a dir, tota una sèrie de serveis perifèrics que em poden complementar aquella idea inicial nuclear. I em diuen, i això em va acabar de captivar, i vine a anar en bicicleta amb nosaltres. És a dir, tu m'estàs comprant un producte o un servei en el qual t'estàs convidant a que vagis a pedalejar amb ells. Per tant, el que et deuen vendre deu ser bastant potent, perquè si mentre vas amb ells i tot això pots contrastar la validesa d'aquell servei. Em va fer decidir això. Per tant, un altre exemple que em va semblat idíl·lic, ara que es fa tan fred, no? És amb aquesta galeta, venen moltes ganes d'aprendre alguna cosa i com que entre el públic també hi ha persones catadores oficials de mojitos, doncs jo vaig a prendre un mojito, no? I t'ofereixen aquest mojito que ja està mig buit, amb la llima així una mica aixerraïda i una palleta, i en canvi al bar del costat te n'ofereixen un altre amb unes folletes i una menta allò ben vigorosa, no? Viva i tal. I esclar, la tria és facilíssima, no? Vull dir, si vols triar el primer ets lliure de fer-ho, però la segona és... Sembla que al 100% estaríem d'acord. I una mica és el que ens ha passat aquí. És normal que hagueu acabat triant, quan us hem preguntat que quina qualitat apreciaríeu més del servei, de les prestacions, és molt normal, no? Perquè vols una visió més pràctica, vols que acabi funcionant, etc. Els altres m'ha costat més d'entendre, però pel meu gust les emocions s'han quedat bastant avall, perquè pel que us dèiem una miqueta abans, no? I al capdavall, fins i tot amb els serveis per l'administració haurem de tenir aquests detalls o aquest nivell de personalització mentre puguem i sigui eficient. I la segona fórmula, que és la que havíem treballat, que dèiem amb els companys del CEG, ens explica i ens complementa molt bé l'altra, no? Perquè ens diu que en aquest denominador, com més aconseguim disminuir el denominador i més fem augmentar el numerador, el valor, a més prestacions i a més emocions, que és el que em sembla que hem deixat massa de banda i el que deixem massa de banda l'administració, doncs acabarem tenint un quocient molt més elevat de valor del servei. I aquesta fórmula, complementada amb l'altra, em sembla que ens obre els ulls a moltes coses. I aquest llibre explica molt de com afegir valor al que fem, i si també, encara que no sigui Nadal, si n'heu de regalar algun, us el recomanem. I per anar acabant, molt ràpidament, hem de tenir una estratègia, i si pot ser no militar millor, hem de tenir una estratègia, és molt important, i hem de basar-nos molt en l'operativa. I l'operativa ens diu que la innovació flueix per tot arreu. Això d'anar creant departaments d'innovació és respectable, però segurament la innovació és present a tots els àmbits i tots els racons de l'organització. Es tracta d'identificar oportunitats, deixar que la gent tingui espai perquè les faci i no intentar ser el primer. Hi ha gent que confon la innovació amb intentar ser el primer i això és molt fàcilment detectable i ara ja no cola, perquè segurament estem en uns moments amb moltes coses en què hem d'arribar plegats a una sèrie d'escenaris futurs i hem d'arribar junts. Això de voler dir, no, és que jo ho he fet primer, no, si no passa res. El que és important és que hi puguem arribar i definir objectius, això és molt important. La interacció amb les xarxes d'innovació genera informació, que si és de qualitat genera coneixement, que al seu torn ens permetrà identificar on és el valor per als nostres serveis i on és el valor per monetitzar productes, en el cas del món de les empreses. I que aquestes xarxes d'innovació, aquí hi ha la gran falla tectònica, aquestes xarxes d'innovació s'han de correspondre sí o sí amb les polítiques de dades obertes, de xarxes socials i de serveis mòbils, en un context de governança oberta. Aquest és el model que dèiem, no? Governança oberta, open data, social media i mobile service. Però ja hi ha molta gent que ho ha teoritzat i que han dit com ho hem de fer per anar-hi arribant, no? Quins són els esglaons, quines són les etapes. A nosaltres som
més pragmàtics, i ens ha tocat, en aquesta direcció general en la qual tinc la sort de treballar, de produir una guia de xarxes socials, de serveis mòbils, estem preparant les dades obertes, que materialitzen en gran manera, i no és la proposta, és una de les aportacions importants, materialitzen com ha de tenir lloc tot aquest procés que dèiem, no? De governar i d'administrar d'una manera més oberta. Ens diguin el que ens diguin, si sou a les xarxes haureu sentit comentaris de tot tipus. La Generalitat treu un portal de transparència que els experts i les organitzacions que en tenen la posen al capdamunt de tota l'àrea del sud d'Europa, i hi ha un seguit d'opinadors, que penso lliurement, ho puc dir, hi ha un seguit d'opinadors que sempre hi veuen el problema. És que no sé què, heu tret els sous, els heu tret en PDF. És que contextualitza i mira què estan fent els altres, i amb la mateixa energia demana que les altres organitzacions s'obrin, i de vegades la teva pròpia. Però siguem constructius, necessitem un país amb ment constructiva. No podem anar tot el dia dient i ens va agradar, el Sergi va fer aquesta foto que és molt explícita, és molt explícita. La Generalitat ha fet un portal de transparència gràcies al capteniment del seu president que és bestial i no passa res. No passa res, és la veritat. Com és la veritat que intentem arribar a la gent, doncs mira, Miquel, estem intentant explicar aquí, gràcies als dos Miquels, a la gent del Club d'Excel·lència en la Gestió, el per què les empreses han de reutilitzar les dades que cobra l'administració, entre d'altres la Generalitat. Però és molt important això, per no perdre el sentit del que estem fent. És molt important el contacte directe. És molt important això, tenim l'Àlex Hinojo aquí, que serà el ponent de la propera sessió, no recordo el dia, després ho hauràs de dir, quin dia és? El 20 de març, l'endemà de Sant Josep. És interessantíssim el que està fent la gent de Mical Viquimèdia, se'ls hauria de fer un monument, és importantíssim. Estan fent un bé pel país enorme, però a més ens estan ensenyant una cosa molt més important, que és a treballar en xarxa, és el model. I casualment, dedicat al que va passar ahir al País Valencià, casualment, mireu quina imatge de país està estructurant el nivell de producció de continguts de Viquipèdia, no? S'obren els comentaris. També posant aquestes dades que alliberem en entorns relacionals, a les xarxes. Aquestes corresponen a un post que van elaborar el Miquel Àngel i el Sergi, que ha tingut molta requesta a la xarxa. D'acord? També facilitant l'accés mòbil i ubic a les dades. La sessió web de després de l'Àlex la farà el Ricard Mateu, serà interessantíssima, no us la perdeu. Hi ha altres que fan un ús de la mobilitat per celebrar i per explicar coses que bé, està bé, cadascú pot oferir el que pot oferir i no és una crítica fàcil, desgraciadament. M'agradaria que fos una crítica fàcil. Nosaltres estem intentant, com altres organitzacions que ho estan fent molt bé, totes les organitzacions en tema de mobilitat, doncs organitzar aquestes aplicacions natives a l'entorn de l'aplicació de GenCat. Per què el poso d'exemple? No és un tema de propaganda, ens agrada poder publicitar també les aplicacions que s'estan fent amb dades obertes de la Generalitat. Això és disruptiu. En un mateix entorn oficial estàs publicitant les aplicacions Generalitat de les no Generalitat. Important. La mobilitat ens porta tot aquest món de coneixement, i acabo, a la butxaca. Abans accedíem a l'ordinador, hi entro o no hi entro, ara ho tenim 24 hores. I això ens obre un món increïble. A l'administració ens permet una cosa que no ens ha de passar per alt, ens permet adaptar el ritme nostre al ritme de la vida del ciutadà, que és completament diferent. I a la vegada el ciutadà li permet participar dels processos de l'administració. El canvi és clarament trencador. I he posat l'exemple de Salut perquè a Salut s'estan fent moltes coses i molt bé, i com que de vegades només surten per retallades o per crítiques negatives, Salut ens marcarà també els trets importants de la innovació, això que estàvem dient, no? Més informació, obertura de dades, aplicacions que desenvolupen entitats perquè determinades patologies o malalties puguin tenir un cert nivell de seguiment, de monitoratge, d'informació. El tema de les xarxes socials,
el rol dels fòrums, de les persones que pateixen una malaltia és crucial, fins i tot per la millora d'aquestes persones i també per a la presa de decisions. M'ha semblat interessant poder posar... I això, tot el que estem dient pel que fa a la innovació, topa amb un gran petit problema, que és que els àmbits de negoci dels departaments estan organitzats verticalment, claríssimament, i estan verticals, no tenen correspondència amb les polítiques de dades obertes, de mòbils, de les xarxes socials, de digitalització de tràmits, de totes les que vulgueu afegir, que aquestes són dominis horitzontals. I aquí es produeix un map interessant. Map interessant que si continuem veient-ho amb aquesta visió negativa, que de vegades sembla que algú estigui interessat en socialitzar a les xarxes, doncs, quina desmoralització. Nosaltres intentam fer això i resulta que l'empresa o l'administració està organitzada així. Saps què? Ens anem cap a casa, no? Sí, segurament aquests seran els ancoratges que permetran canviar l'administració. Algú s'imagina que haguem de fer una reenginyeria de processos, de la manera com està organitzada, o una gran empresa o l'administració és exactament el mateix. Són aquest tipus de polítiques les que podran ajudar a aquesta transversalitat. ETC és l'estació de treball col·laboratiu, una proposta que fèiem, que dèiem, de la mateixa manera que les àrees de negoci estan orientades verticalment, nosaltres sembla que afrontem la nostra realitat de cada dia de manera vertical també. Al costat nostre hi ha un individu o una individua que està fent alguna cosa anàloga o exactament el mateix que nosaltres, o del nostre àmbit de competència. I no tenim cap possibilitat d'interacció ni de comunicació, involuntàriament, això sí. Però cada vegada que afrontem un procés d'aquest és com si portéssim un botó al cervell que posa reset i resetegem. I tota la inversió de coneixement que fem per afrontar allò és començar des de zero. Això és costosíssim. Necessitem liderar algun tipus de processos que ens permeti, el programa Compartim és l'exemple, el que estan fent a Salut Pública, el que està fent gent d'ensenyament, el que estan fent gent a Benestar, és molt interessant intentar vestir aquesta estació, compartir totes les informacions que ens arriben, si estem compartint el mateix, doncs que els RSS siguin compartits, que el que estic llegint jo no vagi a llegir l'Eva o l'Elisabet, que el que estan llegint el Xavi, doncs aprofitar el que fa l'altre, treballar col·laborativament a les xarxes, compartir fitxers. Seria un error que comencéssim a posar límit a l'accés d'aquest tipus d'eines, i no ens ha de fer cosa dir-ho, perquè és aquest tipus de pràctiques col·laboratives el que ens ha de portar a unes millors cotes d'eficiència a l'organització. L'etiquetatge comú, allò que fèiem abans amb el navegador, aquesta pàgina de disseny m'agrada, me l'etiqueto i me la guardo en local. Ara hi ha el Digo, el Delicious, hi ha 50.000 aplicacions que et permeten compartir-ho amb molta gent. La producció de continguts, etc. I això és el final. Hem après 3 grans coses. La primera, que teniu una capacitat bestial com a innovadors, almenys l'he pres jo, la primera. La segona, que aquest potencial d'innovació s'esdevé de la interacció continuada, de les xarxes d'innovació. I la tercera és que aquestes xarxes s'han de relacionar amb un entorn més macro. No ens podem quedar amb les experiències micro aïllades, sempre ho comentem amb la gent del Compartim, amb totes les iniciatives innovadores. Vol dir que hem de trobar un marc estructural i la governança oberta és ideal per encaixar totes aquestes xarxes d'innovació amb les polítiques de govern obert. I això és molt important. Com deia en Gary Hamel, ho diu, és bestial, el factor diferencial és la creativitat, la imaginació i la passió. I el que seria bestial, francament, seria que en cadascun dels nostres àmbits, a la nostra empresa, al nostre àmbit social, a la nostra comunitat i al país, intentéssim aportar aquest nivell de positivitat i de creativitat, que segurament el necessitarem i molt. I com que hem començat la sessió jugant, ens n'anirem jugant. D'acord? En l'àmbit de la ciència i de la innovació, hi ha 3 paraules, si algú les sap, que no les digui, que faci veure que no les sap. Hi ha 3 paraules complicadíssimes de dir. Oi, Ignasi? Una és l'àcid desoxirribonucleic, sí? La segona, qui no ho sap, això? Algú no ho sap? Digue-la en veu alta, aquesta. La segona, sí, digue-la en veu alta.
A mi em surt en castellà també, però la tercera sí que ens surt en català i és la més difícil de dir en innovació, que és la paraula perdó. I la paraula perdó voldrà dir que hem fet una cosa diferent, ens hem sortit de la guia i com que ens haurem equivocat demanem perdó. Gràcies, fins aquí ja. Moltes gràcies, Jordi, per la teva excel·lent intervenció. Has posat molt l'accent en la necessitat de compaginar en el procés d'innovació l'oferta de la necessitat de prestacions per emocions. Això ens ha quedat molt clar i has insistit, i les cites al final també estem sempre parlant, juntament amb les prestacions, amb les possibles millores, amb el concepte aquest d'emoció, de passió. Sense passió i sense emocions no es tira endavant res, no es tira endavant cap projecte, no es tira endavant cap millora, no es tira endavant cap país. Per tant, aprofito també per fer una falca i dir que hi ha qui sí que té projectes, hi ha qui sí que té un plan i per tant hi ha qui sí que té una emoció i una passió per tirar endavant les coses. Ens ha quedat claríssim, a més, si em permets la broma, ens ha quedat claríssim que et vas comprar la bicicleta per la variable emoció. Això està claríssim, són els sponsors. Efectivament. No, segur... Sí, està clar. Això mateix. Tu et vas comprar la bicicleta per la foto aquella del final d'aquells col·legues amb la gorra que et convidaven a anar a fer ciclisme i no pas per les prestacions, no crec que la compressis per l'oferta del curs de mecànica. A darrere hi havia una taula pels esmorzars i... Molt bé. D'acord. Bé, si us sembla anem a fer un torn de preguntes o d'intervencions, comentaris. Qui trenca el gel? Tu mateix? Primer de tot, bon dia i felicitats per la presentació. M'agradaria que anessis una mica més enllà amb el concepte disruptiu que has dit que és molt interessant. El que no entenc és per què la innovació ha de ser disruptiva sí o sí. Aquí ha sigut una mica... Sobretot el que volia era marcar distància amb tal com es planteja la innovació avui en dia. Evidentment que innovació disruptiva no vol dir una idea nova. Aquí hem d'aclarir, jo crec que semànticament no vol dir tenir una idea nova. En la majoria dels casos es tractarà de millorar una cosa que estiguis fent. De fet, les idees que han sortit, vosaltres en sabeu més, no? Heu proposat unes idees boníssimes, basades molt en la realitat de cada organització. Quan el que proposava que cada òrgan transversal s'enriqueixi amb l'assistència obligatòria de gent de tots els departaments. Només com una pràctica per acostumar-nos a fer-ho d'aquesta manera, tenir més criteris. Per mi disruptiu aquí vol dir que abans no es feia així. Respecte a la tecnologia, que és on m'interessa marcar distàncies, agafes un servei, li poses una capa tecnològica, vaig a fer un servei d'aportació d'idees, poso a la meva intranet un mòdul i allò és un servei innovador, no? Perquè aquí hem de mirar l'impacte, no? Era necessari, i participa la gent, t'aporta idees, s'ha de mesurar. O sigui, la disrupció és adaptar-la a cada situació de partida, no? Però sempre arribant a totes les fases, avaluació, que això m'he descuidat de dir-ho, és importantíssim. Bon dia. Jordi Ponent, felicitats per la ponència. Soc Jordi Jorba, de l'Ajuntament de Cerdanyola.
Molt interessant el que has comentat, però tots hem seguit molt, la gent que es dediquem al 2.0, el que està fent la Generalitat, el que esteu avançant, i tu destacaves el treball següent que veurem de les guies. Una de les coses que ens passa als que treballem des del territori, potser amb menys recursos, és que anem aconseguint coses que fora bo que tots poguéssim accedir d'alguna manera. No sé si m'explico. Quan traieu les guies són un referent per a tothom. De vegades, potser l'Ajuntament de Sabadell, d'allà on ets tu, de Ripollet o de Barberà, fan coses molt interessants que a mi m'estalviarien, o als que ens dediquem al 2.0, doncs haver-ho de desenvolupar. És un tema que potser fora bo compartir-ho d'alguna manera. No sé si ho ha de liderar la Generalitat o podria ser una cosa conjunta. Molt sovint també hi ha el tema econòmic. Has parlat de voluntariat, de gent de crear riquesa a partir de la interacció amb els teus líders del 2.0. Està bé, estem treballant en aquesta línia, però de vegades potser concebre aplicacions macro, com fan algunes administracions, vosaltres mateixos, Diputació, que puguin adaptar-se a l'entorn local o comarcal, potser estaria bé també. Que ara anar implementant serveis que ara per ara pagar-te una app que pugui costar 15, 18.000, 20.000 euros és un recurs que un ajuntament potser no el té. Potser fora bo una mica d'interacció en aquest sentit, d'un cert lideratge compartit o que sigui el govern de la Generalitat, a mi personalment ja m'està bé, que pugui encapçalar tot aquest treball per anar divulgant encara més i fer més compartit aquesta innovació que va apareixent al territori. Bé, amb això que fas referència, en tot cas després el Jordi si vol dir alguna cosa, jo crec que el marc adequat per aquestes qüestions que tu planteges i que de fet és una eina que ja tenim és l'AOC, el Consorci d'Administració Oberta de Catalunya. Entenc que en el marc d'aquest consorci és allà on s'impulsen solucions d'administració electrònica i solucions innovadores que poden ser d'aplicació i d'ús per al conjunt de les administracions locals i de Catalunya. Per tant, en certa manera l'instrument ja el tenim, el que potser s'ha d'acabar de polir i de facilitar que aquests circuits i aquestes aplicacions i aquestes iniciatives del Consorci puguin arribar al conjunt de les administracions. Sí, i com que segur que hi ha bona intenció per part de... Nosaltres sempre la pressuposem, no? Hi ha bona intenció per part de tots els organismes i el que hi ha és, de vegades, una impossibilitat efectiva de poder arribar a tot arreu. Llavors, també nosaltres intentem implantar formats. Sabeu que tenim una comunitat de professionals en el tema de xarxes socials i em sembla que alguna vegada, Jordi, us havíem ofert també als ajuntaments o a les universitats o a qui vulgui d'assistir-hi, són absolutament obertes, no? Tenim una fila zero per la gent que... perquè sabem nosaltres som poquíssima gent, no és allò el conte de la llagrimeta, som poquíssima gent i aquest tipus de fórmules ens poden ajudar a que sigui multiplicador l'efecte. Si nosaltres aprenem amb aquesta comunitat de tot un seguit de gent i aquesta gent replica aquests sistemes com fan a Salut, per exemple, amb el tema de xarxes o ensenyament o tot això. Però és veritat el que diu, però no, si no, més enllà d'aquest tipus de solucions en podem parlar quan vulguis. Què més? És impossible que hagi quedat clar. He dit mentides. Soc Francesc Seró, felicitats per la presentació. Soc treballador públic, funcionari de la Comissió Jurídica Assessora i ha quedat clar aquí que l'administració... Sí, ha quedat clar que aquí l'administració pública té la necessitat d'innovar i per altra banda tenim una mostra de que els treballadors tenim idees innovadores. La pregunta seria, heu pensat a quin canal fer de reconeixement, recompensa a aquest treballador perquè faci la seva aportació? La pregunta és molt bona i la resposta també, no ho sé. Per tant, però, esclar, fixa't que les sessions web, com sempre explica el director, neixen de la voluntat d'interpel·lar, de qüestionar, de reflexionar
i de pensar que el que fem sempre és millorable. Tot allò que hem dit, de fet, potser no ho he dit perquè no tenia gaire temps, però tot el que he dit es pot fer molt millor del que fem. No són ni medalles ni són res, senzillament és un principi d'humilitat, de reconèixer que podem fer les coses molt millor. A cadascú l'interpel·lem o directament o indirectament a la seva consciència que hem d'anar avançant en aquest camí de la millora. No, hi ha coses que les hem de conèixer entre tots. Nosaltres només coneixem una petita part, però a la mesura en què som capaços de compartir-la amb vosaltres i d'encaixar-la amb el que sabeu vosaltres, el coneixement es multiplica de manera exponencial. Si una persona que sempre ha viscut aïllat en la seva unitat no pot acabar d'entreveure que obrint la finestra al món passen milions de coses a cada instant, nosaltres estem aquí per ajudar i no perquè siguem millors, sinó perquè potser la història ens ha col·locat en un lloc on ens ha donat l'oportunitat de ser antena de tots uns fets que estan passant. Més enllà d'aquest paper, d'un rol, em sembla que molt humil, no? D'estar allà i de poder ajudar els altres a fer aquest recorregut. Ara el recorregut l'ha de fer tothom. No es tracta tant de crear, al meu entendre, no artificialment, però sí artificiosament o exprofesso, allò de dir, no, és que ara anirem a... Com que ens agraden molt les idees que es van exposant aquí, les sessions web, tots els fòrums que fem, tots plegats i tal, anem-ho a crear així com estàvem acostumats a construir les coses abans. Ara les coses es creen per acords, uns acords mínims, perquè cada vegada l'audiència està més fragmentada, les creences també, creiem en bastantes menys coses que abans, i hem de saber arribar a la gent d'una manera diferent, pel convenciment i per l'encaix. Si intentéssim dir, no, mira, sortim d'aquí, creem una unitat d'innovació i li donarem la volta a l'administració com un mitjó, segurament aquest mitjó tindria un forat a la punta enorme, no serviria. No serviria. En canvi, si de mica en mica cadascú des del seu lloc de treball, des del seu àmbit, comença a plantejar aquests temes amb tota la naturalitat del món, que hi ha una cosa que es diu tecnologia i que no és allò que fan els del CETITI, sinó que la fem al capdavall tots plegats perquè és molt social, perquè ens pot ajudar i ens pot treure un problema. A mi em sembla que aquesta semblaria que podria ser la via, però n'hi ha 50.000 de vies, Hola, soc Glòria Cugat de Salut Pública. Jo volia una reflexió sobre el tema del perdó que has apuntat al final. Ens ha quedat clar que per innovar ha d'haver-hi una actitud, no? Però hi ha un tema que també crec que com a administració també ha d'haver-hi l'actitud, és perdre la por de que moltes vegades quan intentes innovar t'equivoques. De fet, les empreses, jo que coneixo més el sector alimentari, en un any igual poden treure al mercat, intentar treure 10 productes i al final només n'hi ha un que respon a les expectatives del consumidor. De vegades es demana que per innovar estiguem tan segurs que això serà un èxit dintre de la pròpia administració que fa com por basarda o poses masses traves, no? A tenir la seguretat de que allò que pretens posar en marxa estarà ben rebut, sortirà bé, serà tot fantàstic, no es passarà el pressupost, etc. I crec que els treballadors tinguem ganes d'innovar, doncs evidentment està molt bé i és la base, però també la cultura de l'organització ha de ser més oberta i perdre aquesta por i entendre que segurament ens equivocarem moltes vegades perquè en surti una de bona n'hi haurà 9 que no sortiran bé. Llavors era una mica com afrontem aquest canvi ja de l'organització. La teva explicació és boníssima, per tant, és que podies haver estat aquí dalt explicant l'última slide perfectament, jo no ho he fet, i és això el que volíem dir amb aquesta diapositiva. Amb això tinc una opinió una mica estranya, que és que, dic estranya perquè algú dirà, mira, Graells fa molt la pilota a l'administració. Jo parteixo de l'idea que el que a mi personalment m'ha donat l'administració no m'hauria donat cap altra organització. I he treballat amb organitzacions que no són administració. En el sentit que has coincidit primer amb una gent meravellosa, bona part de les quals esteu avui aquí, però meravellosa, amb una capacitat
i un potencial de fer les coses discretament però amb molta capacitat, i a la vegada perquè les hem pogut fer. Ens imaginem què hauria passat almenys jo intento analitzar tot el que hem acabat fent i el que encara volem fer plantejat en el món de l'empresa privada. Jo ho veig d'una manera rara o ho veig d'una manera molt natural. Hi ha moltes més dificultats i aquí una mica invoco a aprofitar aquesta facilitat que ofereixen aquest tipus d'organitzacions per inocular el virus de la innovació. Si tu a una persona vas i li intentes explicar amb tot el principi aquest d'humilitat i d'objectivitat que allò ho podem fer d'una manera diferent, direu sí, però de vegades tot el que vulgueu, però hi ha unes possibilitats enormes que acabi sent que sí. Aleshores, no sé si hi ha gent de departaments o d'unitats d'innovació. Ara el Miquel ens parlarà també, ells tenen molta expertesa com a club d'excel·lència en la gestió, però jo només això t'avanço que a mi em sembla que la idea d'aquestes sessions web i d'aquesta especialment era demanar-vos un esforç molt gran a nivell personal per tirar endavant i no defallir amb el que ja estem fent i que ens sembla que ho podem acabar incrementant, d'encaixar amb la gent, treballar més en xarxa, compartir experiències, marcar-vos reptes, no marcar-vos objectius inassolibles. Fem plans de vegades que estem posant uns objectius que no sabem d'on caram han sortit. Els objectius han de ser reptes, però també s'han de poder complir. Jo més enllà d'aquí no tinc la solució. Sí, Miquel Duran, de la Universitat de Girona. M'ha agradat molt la teva estació de treball col·laborativa. Ha d'anar acompanyada d'una actitud, s'ha dit fa un moment. Però em pregunto, aquesta estació de treball col·laborativa realment no seria implantable en la realitat? És a dir, una persona arribar a la seva estació de treball mòbil, fixa, el que sigui, i dir, a veure, hi ha diverses finestres, la que has dit, el Digo per un cantó, l'altre al bloc, etc. Com fer propostes d'innovació, com rebre'n, com treballar en xarxa. Això era una petita intervenció. L'altra és, has dit que l'administració, gràcies a la innovació oberta, pot adaptar-se al ritme dels ciutadans. De veritat, jo crec que cal una revolució social per fer això. L'administració com a organització social ha de canviar substancialment si realment s'ha de complir el que dius tu. Tens alguna pista de com pot canviar? Amb la mobilitat. He dit concretament amb la mobilitat. Adaptar-se al ritme vivencial del ciutadà i amb la mobilitat, perquè de la mateixa manera que estem dient que som a dins d'internet gràcies a la mobilitat les 24 hores del dia, aquesta mobilitat revolucionarà de manera impensable i com formes que no ens podem arribar a imaginar ni per casualitat el nostre existir com a persones socialment i com a professionals. I pel que deies del que fa la idea de l'estació de treball col·laboratiu és una idea bastant en brut, però que és fàcilment implementable a cada organització i després evidentment a les altres organitzacions. Això segur que jo espero que l'Àlex ens il·lustri bastant. Nosaltres, ara poso el barret de la Xip, el nostre model d'organització és Viquipèdia, l'Amical, però que tu també em sembla que coneixes molt de prop, Miquel. I després, clar, imaginem-nos, lectors d'RCS. L'Adobe, el Google Reader ens ha fet una mala passada desapareixent, però amb Feedly, amb el lector del DIC d'ara, tot això, doncs, el que es tracta és de tu fas una cerca sobre determinats mitjans digitals, sobre determinats articles de la Viquipèdia, sobre determinats fonts d'informació del sector públic i allò que estic consultant individualment i que l'Ignasi està consultant individualment confluïm en aquell mateix lector. Jo comparteixo, ell em comparteix carpetes i el que està llegint ja t'ho dona filtrat. És bestial, no? És una cosa molt senzilla. O accedir a webs, això, que ens guardem, perquè cadascú es va guardant aquells enllaços. La Marta, tu podries fer una gran feina amb això, no? Compondre un repositori digital del saber d'aquell àmbit temàtic. És molt costós, cada vegada que has d'entrar, és com les unitats compartides, si no trobes un document amb aquella unitat que estàs compartint,
de què serveix? No? A vegades es confon això de les xarxes amb el desordre, no? Unitat compartida, ordena-la, perquè he de trobar el document. L'he de poder cercar, però l'he de poder trobar també pel directori. Sí, Miquel Romero del Club Excel·lència en Gestió. Jordi, primer gràcies sempre per la teva col·laboració, no ara en aquesta xerrada, sinó sempre estàs obert. Ahir estàvem en unes sessions de xarxes socials i deien innova, prepara't pel fracàs. Per això m'ha anat molt bé la intervenció, crec que de la Glòria de Salut. Al final, innovar, el que tens assegurat és que fracassaràs. Pot ser el primer cop, pot ser el segon, però t'has de preparar per això. En l'entorn no de l'administració pública, sinó de l'empresa, estem acostumats a fracassar i ens accepten bé passar de la idea a la implantació d'aquesta idea, passar de la creativitat a la innovació. Aquí hem parlat molt d'innovació i molt d'idees. Jo crec que a vegades cal parlar bé de que hi ha creació i innovació. La diferència està en el risc. Quan tu agafes una idea i la implantes, estàs corrent un risc. Com es gestiona de la idea dintre de l'administració? Tinc la idea, la vull implantar, me la deixen implantar si hi ha aquesta possibilitat de fallar, que és certa que fallaràs. Com gestiona això? Com es pot gestionar això? Que a l'empresa privada és claríssim, perquè gestionem constantment el risc. Jo crec que l'administració, a la seva manera, i marcant molt les distàncies amb l'empresa privada, també les estan gestionant constantment, i per respondre't necessitaria agafar ingredients de totes les parts. Hem començat presentant l'esforç potentíssim innovador que està fent aquesta casa, amb el programa Compartim, i en preparar, capacitar les persones precisament perquè puguin fer això. Les persones que estan allà donant aquell servei poden reflexionar al voltant d'aquell, que sempre explica el Jesús, d'aquell problema recurrent, d'aquella cosa que no els deixa avançar o que els fa que una pràctica sigui absolutament ineficaç, i que ells, que són els que hi estan bregant cada dia, doncs puguin aportar. Per tant, aquí ja hi va haver un punt de trencament respecte al que es venia fent a l'administració, perquè ells han demostrat que aquestes pràctiques són possibles. I quan surt el Dani i lidera un programa d'aquest tipus de salut, està fent 3/4 del mateix. En la fase de plantejament global, el risc s'assumeix. I a més, em sembla que podríem dir, Jesús i Dani, que moltes vegades hem trobat més la comprensió en les estructures directives de debò, i fins i tot nivells de conselleries i de presidents, que amb determinats càrrecs intermedis que estan fent encara el seu recorregut, i que és normal i que tampoc es tracta de pressionar ningú, però va ser un punt d'inflexió. Compartim. Preguntant el que he dit abans un company aquí, de com podíem acabar implementant això, seria part de la teva resposta. És a dir, una part del que he dit jo abans, de la meva intervenció, no creiem que les unitats d'innovació, si tendeixen a acabar creant i posant personal al voltant d'allò i a burocratitzar una miqueta, no ens sembla que sigui la millor idea. Jo no sé, em sembla que hi ha com una inèrcia a l'administració i a les organitzacions grans a burocratitzar amb accés a les coses. Per tant, una certa flexibilitat, algú que va obrint camí i que planteja que quan algú està qüestionant una cosa sigui ben rebut i ho entenguin com a part del procés, i després només falta el tercer ingredient, trobar-te en àmbits, en unitats, en àmbits directius on aquesta sigui la cultura. Quan aquesta no és la cultura, la gent té una responsabilitat de dir, no, com que els meus càrrecs no sé què, i comencem amb el plany aquell, que a mi personalment no em satisfà gens, tots tenim la nostra part de responsabilitat amb això. No hi ha ningú que si li expliques aquest discurs de manera mitjanament objectiva i clara, que et digui que és un discurs nociu per l'administració, perquè el que li estàs dient des de la teva perspectiva de treballador d'aquell servei, que allò podria funcionar millor d'aquella altra manera. I amb la idea d'escoltar-te, la primera part de la fase,
amb la idea de comprar-t'ho, la segona part de la fase, del procés, i la tercera part és amb la idea d'assumir que si allò va malament no passa res. Hem estat educats nosaltres perquè el fracàs ens espanta, però hi ha moltíssimes coses que fracassen i no ens ho diuen, o no se'ns diu, o no ho diem. No us passa? Doncs, per què ens ha de fer por això? Més o menys, Sí, també voldria apuntar que a veure, la innovació és la gestió, efectivament, la gestió del risc i la gestió de la dificultat, enllaçant també una mica amb el que comentava la Glòria, no? Amb dificultats n'hi ha centenars i ens hi trobem diàriament, dificultats d'ordre pressupostari, de recursos, dificultats d'ordre administratiu, dificultats de tipus jurídic. Sota la Direcció General ens topem 30 vegades cada dia amb la llei de protecció de dades, bum, 30 vegades, no? És això. Ara bé, enfront de totes aquestes dificultats, evidentment hi ha d'haver una determinació de les unitats directives en promoure els processos d'innovació, i per tant és una mica el que deia el Jordi, a base d'anar picant pedra, d'anar insistint, una mica aquell símil que ja feia a la presentació de les guerrilles, a base d'anar creant guerrilles i d'anar fent grups que puguin treballar en xarxa, doncs bé, podem anar tirant endavant les coses. Que hi ha la por al fracàs, evidentment, i això és més natural en la cultura nostra europea que en l'americana. És perfectament que els americans, en el currículum, els americans posen, el currículum professional, posen els fracassos que han tingut. Mira, jo vaig crear aquesta empresa i vaig fracassar, i vaig crear aquesta altra i em vaig estavellar, però la tercera, doncs, bueno, me'n vaig sortir. La gestió... Això és molt de la cultura americana. Aquí en el nostre entorn ens costa més, però jo penso que amb determinació es poden tirar endavant molts projectes. Bon dia i gràcies. En nom del tècnic en prevenció de riscos laborals i psicòleg del Departament de la Presidència, us convido a participar, a unir-vos al grup de desenvolupament personal que en aquests moments ja ha creat el Facebook. Gràcies. El Pere Casas. Molt bé. Gràcies. Moltes gràcies. És imaginatiu, també. Però si voleu que també siguin publicitat. Però aquesta no ha pagat com la de les bicicletes. Sí. Les bicicletes sí que... Han de parlar després, no? Aquí al mig. Voy a hacer publi de Canal Empresa. Vam tenir una idea innovadora que és demanar fotos a tothom. Canal Empresa l'han muntat amb imatges d'ús públic i estem intentant ara començar a demanar que qualsevol, funcionaris, no funcionaris, gent, ens pugueu enviar fotos. Només cal que poseu el tag EmpresaCat a Facebook, a Twitter, a Instagram. Poden ser fotos de molts tipus, perquè si mireu Canal Empresa veureu que hem sigut bastant imaginatius, no ens ha quedat més remei, molt metafòrics amb les imatges, aleshores tenim de tot, tenim abelles, tenim ocells, tenim... Momento publicitari, us demano fotos per Canal Empresa, que és de tots. Aquesta idea mereix un aplaudiment, perquè és molt bona, Judit, que us cedeixin els drets per això, Hi ha alguna cosa més, alguna pregunta més abans de passar al merengue? Ens faran tornar a ballar ara, ens ho tinc entès. No voleu demorar el merengue?
Molt bé, doncs escolteu, deixem-ho aquí. Realment hem estat innovant avui amb aquesta sessió perquè hem tingut aquestes falques publicitàries que podríem ja incorporar en les properes sessions. La propera és la 35a. Quin dia és? Dia 20 de març? Digue-ho tu mateix, que no... Amb Àlex Hinojo, de l'associació Amical Viquimèdia, que a més d'haver rebut el reconeixement internacional, doncs tindran el reconeixement nostre amb una forta assistència perquè ens explicaran coses interessantíssimes. I gràcies per la vostra fidelitat. Vinga, gràcies i que tingueu un bon dia.